estic passant molt bé en aquestes jornades esportives de la federació. Estan molt ben organitzades i molt ben preparades. Són unes jornades molt maques perquè ens ensenyen el companyerisme entre les fèmines i ens ajuda també a jugar, a millorar amb el futbol, i penso que s'hauria de continuar fent perquè és molt bo per la unió entre els equips. Avui aquí a Santa Eugènia hem fet les terceres jornades d'aquí de la comarca d'Osona, amb un èxit de participació sobre unes 75-80 jugadores que han vingut de diferents clubs de la comarca i a més també de diverses escoles. El dia ens ha acompanyat i això penso que per la canalla és unes jornades que s'han d'anar fent, i més en clubs com aquí, com el Joventut Esportiva Santa Eugènia, perquè ells no tenen futbol femení i automàticament això fa a veure si és una manera com una altra de que en puguin tornar a tenir, perquè abans ja en havien tingut.